Som-hi. Molt bon dia. Comencem amb els acords adoptats avui al Consell Executiu. M'acompanya el conseller de Salut, Toni Comín, que després els informarà d'un acord relatiu al seu àmbit, al seu departament. En primer lloc, el govern ha aprovat la signatura de l'acord pel traspàs a Adif d'un tram de la via de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya i la seva inclusió a la xarxa ferroviària d'interès general. Aquest conveni farà possible l'execució i l'explotació d'un nou accés al port de Barcelona, aprofitant parcialment el tram comprès entre el nou accés viari a Cornellà de Llobregat de la Ronda Litoral fins després del pont d'entrada a Mercabarna. Es tracta de la cessió de 1,9 quilòmetres perquè Adif pugui culminar les obres d'accés al port. Això permetrà la circulació de trens en els tres amples en els quals es pot operar. En aquests moments ja existeixen, com saben, circulacions ja existents d'ample mètric, però es podrà abastar també l'ample ibèric i l'estàndard europeu. Aquesta cessió d'un tram de plataforma permetrà un estalvi de 100 milions d'euros respecte al projecte inicial i es preveu una inversió de 104 milions d'euros que seran cofinançats entre l'Autoritat Portuària de Barcelona i el Ministeri de Foment. El conveni incorporarà també els mecanismes que han de garantir l'operativa actual i els trànsits dels ferrocarrils de la Generalitat i el Ministeri de Foment es compromet a impulsar les accions normatives necessàries perquè els trens de l'empresa pública de la Generalitat puguin circular sense cap cost per aquest tram. En aquesta infraestructura, a nivell d'informació, circulen trens procedents de la fàbrica de SEAT o de les mines de potassa del Bages, per exemple. Per tant, és una solució trobada a partir del lideratge del Govern de la Generalitat per un nou accés, per una nova connexió ferroviària al port de Barcelona. Un segon acord d'avui, el Govern dona llum verda al finançament del Pla d'Acció de l'Estratègia de Recerca i Innovació per a l'Especialització Intel·ligent de Catalunya, RIS3CAT. Un sistema de finançament que permet vehicular 406 milions d'euros del programa operatiu FEDER de Catalunya 2014-2020 cap al teixit productiu i al sistema de R+D+I de Catalunya per generar un volum d'inversió en recerca i innovació superior als 1.000 milions d'euros i minimitzar l'impacte en els pressupostos públics. Parlem d'un finançament de la Generalitat mitjançant l'aplicació de les bestretes de prefinançament que preveu el reglament del programa operatiu FEDER, aportacions del pressupost de la Generalitat de Catalunya i aportacions de les administracions locals i del sistema d'universitats i recerca. L'objectiu final de RIS3CAT és consolidar la innovació com un motor de creixement sostenible, la competitivitat del teixit productiu i la cohesió social. Catalunya, a través del RIS3CAT, s'ha posicionat a la Unió Europea com una de les regions pioneres i referents en aquesta nova orientació de les polítiques de recerca amb un model molt més col·laboratiu. Això suposa que tots els agents del sistema, les administracions públiques, els agents de recerca i innovació, les empreses i la ciutadania interactuen per donar les millors respostes als reptes econòmics, socials i ambientals. I en aquest sentit, Catalunya ha estat convidada a la conferència d'avaluació de la política de cohesió de la Comissió Europea, que es celebrarà a la ciutat de Sofia els dies 16 i 17 de juny i que servirà per presentar RIS3CAT davant dels experts de la Comissió, del món acadèmic i les autoritats de gestió del fons europeu. El govern va aprovar RIS3CAT el 2014 en el marc de l'estratègia Catalunya 2020. S'impulsa i es coordina des del Departament de la Vicepresidència i d'Economia i Hisenda en estreta col·laboració amb el Departament d'Empresa i de Coneixement. Més enllà de la RIS3CAT, l'acord aprovat avui estableix les bases per definir un marc estable pel conjunt d'agents que participen en els programes operatius de FEDER i del Fons Social Europeu. El govern ha analitzat també avui l'informe de seguiment del Pla per la implementació de la finestreta única empresarial, la FUE 2015-2017, la qual reflecteix una evolució positiva tant pel que fa a la incorporació dels tràmits que es poden iniciar o finalitzar a través de la finestreta, les línies d'ajuts o subvencions que tant les empreses com les persones emprenedores hi poden sol·licitar directament o el nombre de municipis que s'han adherit a aquesta iniciativa de simplificació administrativa. Una de les eines per consolidar aquest canvi de model va ser la millora de la regulació i la simplificació administrativa mitjançant l'aprovació de la Llei 16/2015 de simplificació de l'activitat de l'administració.
A partir d'aquest moment, les empreses que porten a terme activitats que no tenen impacte en el medi ambient o en la seguretat i salut de les persones poden iniciar la seva activitat d'una forma més ràpida i més àgil i de forma estàndard arreu del territori. Des de la posada en marxa del primer pla, el seu catàleg de tràmits ha experimentat un creixement de gairebé un 250%. Els tràmits de catàleg estan tots disponibles a Canal Empresa i el 34% d'aquests es poden realitzar mitjançant el canal electrònic. La FUE continua amb el procés d'incorporació de subvencions i ajuts en el seu catàleg de tràmits. El 2014 es van incorporar 25 línies, l'any passat van ser 44 i aquest primer trimestre de 2016 ja han estat 8 les línies d'ajut o de subvenció que s'han incorporat al catàleg. Pel que fa a la seva implantació en el món local, hi ha hagut un increment substancial de municipis adherits. El 26 de maig de 2016, un total de 817 municipis de tot Catalunya s'han adherit a la finestreta única, 13 més estan en vies de fer-ho i els 91 municipis que resten són els que tenen més població i per tant disposen també de solucions pròpies per la tramitació. L'objectiu de que aquesta finestreta única sigui un recurs encara més conegut, l'informe de seguiment que avui hem abordat a govern, preveu continuar insistint en les tasques de difusió mitjançant articles en mitjans de comunicació, xarxes, jornades presencials per personal de les administracions. El govern ha aprovat avui també la creació del programa del poble gitano i de la innovació social, per tal de renovar el Pla Integral del Poble Gitano de Catalunya, consolidar el reconeixement i la participació institucional dels gitanos i gitanes i planificar noves metodologies i circuits de treball més eficients i innovadors. Aquest programa tindrà una durada de 3 anys prorrogables, està adscrit a la Direcció General d'Acció Cívica i Comunitària del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, que és qui compta amb les competències en matèria d'atenció i promoció al poble gitano a Catalunya. En aquest sentit, es desplegaran estratègies per implementar actuacions en els àmbits de l'educació, del treball, de la cultura, la justícia, la salut, l'habitatge, els mitjans de comunicació, interior, foment de l'associacionisme i els ens locals. I també s'analitzaran nous circuits de col·laboració per incrementar l'impacte social d'aquests projectes. El govern ha aprovat el darrer tram del regadiu Algerri-Balaguer i culmina una obra que posa en reg gairebé 8.000 hectàrees. El conjunt d'actuacions suposarà una inversió de 7,7 milions d'euros, comportarà la instal·lació de més de 29 quilòmetres de canonades de reg amb diferents diàmetres, així com la instal·lació de 237 preses parcel·làries i 149 hidrants, a banda d'altres instal·lacions complementàries. Les obres inclouen bàsicament actuacions a la xarxa de camins, a la xarxa de drenatges, han permès una reducció, aquests treballs, una reducció molt significativa del nombre de parcel·les que inicialment aportava cada propietari al procediment. S'ha pogut integrar també les explotacions resultants, les parcel·les que els propietaris han adquirit durant el procediment de reparcel·lació. I aquestes actuacions en matèria de regadiu són una aposta prioritària del Govern de Catalunya amb la finalitat de contribuir al desenvolupament d'una agricultura i una ramaderia més competitives que permetin garantir les rendes i fixar la població en el respectiu territori. Finalment, el Govern es personarà en el recurs d'inconstitucionalitat de l'Estat contra la Llei d'Emergència Social. El govern presentarà al·legacions en defensa de la norma reconeguda pel govern espanyol davant el Tribunal Constitucional i demanarà l'immediat aixecament de la suspensió dels articles i disposicions impugnats que, com saben, afecten sobretot a l'àmbit de l'habitatge. Vam denunciar, com recordaran, aquest recurs d'inconstitucionalitat com una decisió política i no tècnica que deixava exposades a moltes persones vulnerables. Com a resposta, des del govern vam anunciar que conjuntament amb les entitats promotores de la ILP d'Habitatge, el Consell de l'Advocacia i les entitats municipalistes treballaríem per tal de poder mantenir les eines, els efectes jurídics per donar resposta a aquestes necessitats d'habitatge i fer front a la pobresa habitacional i energètica. Dit això, té la paraula el conseller de Salut per les seves informacions. Gràcies, consellera. Bon dia a tothom. Comparec també en aquesta roda de premsa per informar de l'aprovació a la sessió del Consell Executiu d'avui del Pla Estratègic de Recerca i Innovació en Salut. Era un objectiu
molt esperat, anava a dir llargament, no? Però sí molt esperat, llargament no, perquè portem pocs mesos de legislatura, però sí des del primer minut de la legislatura, molt i molt i molt esperat per part del Departament de Salut i del govern en el seu conjunt, i avui l'hem pogut aprovar. És un pla estratègic en recerca i innovació en salut que suposa un canvi qualitatiu en les polítiques de recerca en salut a Catalunya, i per això té aquesta importància que vull subratllar, perquè per primera vegada passem a una política de suport a la recerca basada en convocatòries anuals d'ajuts de recerca. Per tant, farem les polítiques de recerca d'acord amb la lògica concurrencial. El pla estratègic el que fa és donar el marc estratègic en base al qual es faran convocatòries, publicaran unes bases que obriran unes convocatòries d'ajuts a les quals es podran presentar una sèrie d'actors, i per tant guanyem en l'impacte sobre el nostre sistema de recerca, en transparència, i guanyem també en quantitat de finançament disponible. Concretament, el pla estratègic preveu un escenari financer de 31,5 milions d'euros en 3 anys. Estem també molt satisfets del procés d'elaboració d'aquest pla estratègic, perquè la ponència redactora va començar el 5 d'abril, per tant, amb un temps rècord s'ha fet la redacció i l'aprovació del pla estratègic, primer en el Consell de Direcció del Departament de Salut i posteriorment al Govern. Ha estat un procés no per ràpid, de poca qualitat, al contrari, ha estat un procés de molta qualitat, en el sentit que hi han participat una quantitat molt important d'acadèmics i científics del nostre país, d'experts en recerca, d'investigadors. S'ha fet, per tant, aquest procés de redacció del pla estratègic amb la col·laboració dels principals experts i actors del sistema de recerca en salut de Catalunya, i també amb la participació dels pacients, dels usuaris, dels ciutadans del nostre sistema de salut. Nosaltres som una administració convençuda que les polítiques de recerca cada vegada més han d'incorporar la participació ciutadana, que al cap i a la fi és la ciutadania és la destinatària del progrés científic. I en aquest sentit vull assenyalar aquest procés, anava a dir, en temps rècord, en 2 mesos. Tot això ha estat liderat de manera extraordinària per la Direcció General de Recerca del Departament de Salut, que en aquests moments ocupa el doctor Antoni Andreu. Recordo això perquè en el decret de reestructuració del Departament de Salut a l'inici de la legislatura, recordaran vostès que un dels canvis principals al qual va ser sotmès l'organigrama del Departament de Salut va ser precisament la creació d'aquesta Direcció General de Recerca, que fins ara no existia. Aquesta nova Direcció General de Recerca ha tingut com a primera missió l'impuls d'aquest pla estratègic de recerca i innovació. El pla, els hi detallo algun dels seus impactes, permetrà incorporar més de 100 científics i tecnòlegs als centres de recerca dels nostres hospitals públics i, molt important, als nostres equips d'atenció primària. També és un pla de recerca en salut que reconeix un paper central als equips d'atenció primària, al nostre sistema d'atenció primària i comunitari, que per tant també serà protagonista d'aquestes investigacions. El pla facilita, és molt important, la dedicació a la recerca dels professionals sanitaris dels hospitals del nostre país, que avui estan molt absorbits per la tasca assistencial, i un dels objectius precisament és facilitar que els nostres clínics, els nostres metges, les nostres infermeres, que estan en aquests moments tan absorbits per la tasca assistencial, puguin dedicar més temps i més espai de la seva carrera professional a les tasques de recerca, perquè això és el que fa que tinguem una millor recerca i una millor assistència en un sistema de salut públic com el nostre. El pla també busca 8 objectius, 19 prioritats temàtiques i 4 programes operatius. No els hi detallaré totes les prioritats temàtiques, el que sí els hi puc detallar són els objectius: promoure la participació dels pacients, incrementar la qualitat de la recerca, intensificar les capacitats de translació del coneixement generat per la recerca als processos assistencials. Quan parlem de translació, parlem de traslladar a la capçalera del pacient les millores que fa la recerca. Un quart objectiu del pla és enfortir el lideratge internacional que avui atenen els nostres centres de recerca en salut, intensificar-lo encara més. Un altre objectiu del pla és potenciar la formació i l'ocupabilitat dels científics i tecnòlegs dins del nostre sistema de salut, del nostre sistema de salut públic.
un sis objectiu és integrar les polítiques de recerca i d'innovació de salut amb el conjunt de polítiques de recerca i d'innovació. Saben vostès que hi ha un departament que té també unes responsabilitats molt importants pel que fa a la recerca, que és el Departament d'Empresa i Coneixement, i com no podia ser d'altra manera, aquest pla s'ha fet en col·laboració i diàleg i cooperació amb el Departament d'Universitats d'Empresa i Coneixement. I en aquest sentit, el sistema de salut, la recerca en salut, forma part d'un sistema de recerca en el seu conjunt. Un setè objectiu és potenciar el paper del sistema de salut de Catalunya com a agent d'innovació i, per tant, l'impacte econòmic de la recerca. Si quan parlem de traslació estem parlant de traslladar la recerca a la capçalera del pacient, quan parlem d'innovació estem parlant de transferència, que vol dir transferència cap al sector productiu. I, finalment, un vuitè objectiu del pla estratègic de recerca i innovació en salut és promoure la divulgació científica i el coneixement crític d'aquests avenços científics en l'àmbit de salut. Aquests serien els objectius principals. Per altra banda, hi ha un procés pautat al pla estratègic. Aquest setembre, si hi ha pressupostos, subratllo, si hi ha pressupostos, s'obrirà la primera convocatòria. És una convocatòria que estaria dotada de 21 milions d'euros, que forma part d'aquest paquet de 31 milions d'euros que els he explicat a l'inici, i seria per projectes de 3 anys. Per tant, anem amb un calendari certament apretat per tal de fer possible que ja hi hagi una primera convocatòria dins d'aquest any 2016 i les institucions que es poden presentar aquestes convocatòries, aquesta primera convocatòria i totes les convocatòries que a partir d'ara es vagin convocant en el marc del pla estratègic, doncs poden imaginar quines són. Són tots els instituts de recerca dels dispositius assistencials del nostre sistema de salut, instituts de recerca dels nostres hospitals, instituts de recerca o equips de recerca vinculats a la primària, als equips d'atenció primària. També s'hi podem presentar, en alguns casos concrets, centres de recerca biomèdica del sistema CERCA. Per tant, ja no són instituts directament vinculats als nostres dispositius assistencials, però sí són centres de recerca vinculats al sector salut en la mesura que estem parlant de centres cerca especialitzats en recerca biomèdica. I també fer un apunt final, que és que hem volgut tenir molt en compte infermeria, que ha estat sovint l'oblidada de les polítiques de recerca en salut, no l'hem volgut oblidar, i en aquest sentit hi ha unes mesures que facilitin que hi hagi, en el marc d'aquesta pla estratègic i de les seves convocatòries, 50 infermeres alliberades durant 6 mesos per fer recerca també en cures. Estem molt satisfets, creiem que el país es mereix fer un salt qualitatiu com el que suposa aquest pla estratègic pel que fa a la recerca en salut. La recerca en salut és una prioritat que no cal justificar, es justifica per ella sola, diguem, la importància que té des del punt de vista social la recerca en salut. La recerca en salut és el que permet millorar la qualitat del nostre sistema assistencial. La recerca en salut, dit d'una manera més col·loquial, és el que permetrà que els nostres hospitals, els nostres centres en salut, els nostres centres de primària curin més i millor a les persones, i per tant ens sembla imprescindible que es pugui tirar endavant aquest pla estratègic i per tant que tinguem la capacitat financera que depèn directament de l'aprovació dels pressupostos per tirar-lo endavant. I quedo a disposició de les preguntes que hi hagi en relació a aquesta qüestió. Moltes gràcies, conseller. Passem a les preguntes. Sí, portaveu, en tinc dues. La primera, el Tribunal Constitucional sembla que dona empara, no sembla, no vaja, dona empara al PSC, a PP i a Ciutadans, que van presentar recursos per la declaració coneguda com la declaració de ruptura del 9 de novembre. Una, si ens pot fer aquesta valoració, no entra en el fons, sinó en la forma. I dues, com veuen a aquesta hora el tema dels pressupostos, és a dir, que els arriba i quins inputs tenen de cara a demà. En relació a l'anunci que hem llegit d'una resolució del Tribunal Constitucional, entendrà que haurem d'esperar a conèixer doncs, el seu contingut per tal de poder valorar-lo. En relació als pressupostos, el govern manté amb fermesa la defensa d'aquests pressupostos i la mà estesa per negociar-los i per millorar-los un cop s'hagi superat el tràmit del debat a la totalitat.
deia defensa dels pressupostos perquè les necessitats socials no poden esperar. Fa un moment el conseller Comín explicava un bon exemple amb aquests projectes de recerca que s'adrecen a les necessitats de salut dels ciutadans i ciutadanes, però podríem trobar molts més exemples que aquests pressupostos que incrementen en més de 800 milions d'euros la inversió social poden donar resposta a aquestes necessitats. També per descomptat per l'existència d'un acord de governabilitat signat que, com hem dit sempre, ens vincula a tots, que no és un xec en blanc, però que necessàriament ha de poder suposar discutir aquests pressupostos amb l'objectiu, clarament, de negociar-los i de millorar-los amb tot allò que siguin millorables. Portaveu, jo li voldria demanar sobre els pressupostos, precisament. Ahir el diputat Benet Salellas deia que eren optimistes amb els últims moviments que hi ha hagut. Voldria saber si comparteixen aquest optimisme sobre la decisió que prendrà avui el Consell Polític de la CUP de si aixeca el veto als pressupostos. I sobre el document que els hi han presentat, voldria ser un aclariment. Quan el govern diu que està disposat a estudiar una eventual modificació de l'estructura impositiva en les principals figures tributàries, i la CUP en el seu document parla d'augmentar la pressió fiscal a través de l'impost de successions o de fer més progressiu l'IRPF, voldria saber si estan disposats a pujar l'IRPF i l'impost de successions. La valoració sobre aquest Consell Polític de la CUP i la decisió que finalment adoptin només la podrem valorar quan la coneguem. Per tant, quan arribi el moment en què aquesta decisió, per entendre'ns, sigui definitiva i coneguem finalment si el que es produeix demà en el ple del Parlament de Catalunya és un bloqueig als pressupostos o si aquests pressupostos poden ser simplement poden iniciar simplement la seva tramitació pressupostària. A partir d'aquí hi ha hagut canals oberts, hi ha hagut reunions, hi ha hagut trobades, precisament perquè, tal com els deia fa un moment, la mà estesa per parlar i per negociar hi ha estat sempre, i hem estat sempre asseguts a la taula per tal de que aquestes converses poguessin fluir. A partir d'aquí són públics els documents, efectivament, tant el que vostè esmentava, que va fer arribar la CUP, com la resposta que des del govern Junts per Sí es va fer arribar a la CUP amb aquesta voluntat de posar sobre la taula aquest debat i aquest anàlisi del sistema impositiu. En tot cas, sempre aquest debat, aquesta negociació, aquesta discussió de totes aquestes qüestions i altres que també consten en el propi document del govern s'han de produir necessàriament a l'hora de tramitar aquests pressupostos. Per tant, és absolutament imprescindible que aquest primer escull es pugui superar amb èxit. Estem demanant precisament això, que aquests pressupostos puguin entrar al Parlament i puguin iniciar la seva discussió parlamentària. Portaveu, si em permet tirar enrere un moment, sé que vostè s'ho vol mirar amb atenció, el del Tribunal Constitucional, però si més no, una primera impressió del govern no ens la pot donar? Doncs no, perquè el que estrictament hem vist, almenys he vist jo, és un titular amb un mitjà de comunicació i per tant per formular un posicionament entendrà que hauríem de conèixer amb més profunditat quina és aquesta resolució, que com vostè molt bé deia es refereix en aquest cas a un procediment que es va produir en el si del Parlament de Catalunya. Per tant, com a govern, com a mínim hem de conèixer quin és aquest contingut per poder tenir un posicionament, una opinió. Sí, portaveu, els últims dies hem sentit veus, algunes en públic, altres en privat de l'entorn del govern o del propi govern, plantejant la possibilitat d'anar a eleccions si aquests pressupostos demà no passen el tràmit parlamentari. Altres que ho descarten totalment. No sé si s'ha abordat aquesta qüestió avui al Consell Executiu. Doncs no, no l'hem abordat. No l'hem abordat en el Consell Executiu i, a més, de la mateixa manera que els deia que continuem defensant els pressupostos i continuem tenint la mà estesa, també tenim clar que avançar escenaris no ens aporta res, no ens aporta res, però deixi'm que li digui que com a govern hem mantingut sempre que volem eleccions quan toquin. I per tant estem en el transcurs d'una legislatura excepcional amb un abast de 18 mesos, com hem dit en tantes i tantes ocasions. Per tant, no ens plantegem res, però tampoc farem, insisteixo, tampoc situarem, tampoc avançarem cap escenari, perquè no ens aporta res en aquests moments.
Sí, portaveu aquí a les cabines de ràdio encara. Diu que no vol avançar escenaris, però a mi m'agradaria saber si aquestes alçades, amb tot el debat pressupostari que hi ha hagut, si vostès encara confien en la CUP com a soci fiable, estable, per portar el procés sobiranista endavant, o si consideren que amb tot el que ha passat han de, no sé si buscar un altre soci o buscar alguna alternativa després del que ha passat, o esperen en funció del que pugui passar aquesta nit a la decisió del Consell Polític. Evidentment que hem d'esperar no només el Consell Polític, sinó també el que succeeixi demà en el ple de pressupostos. A data d'avui segueix vigent un acord d'acord de governabilitat que tant amb el seu esperit com amb la seva lletra parla d'estabilitat del govern. I arreu l'estabilitat del govern es concreta en primer lloc amb els pressupostos, que són la llei més important que cada any pot aprovar un Parlament. Per tant, efectivament que hem d'esperar el que succeeixi demà, per això començava dient que nosaltres defensem la bondat d'aquests pressupostos, uns pressupostos que s'han elaborat tenint en compte el compromís polític i el repte polític d'aquesta legislatura, que té a veure amb les estructures d'Estat, que té a veure amb les necessitats socials i amb la necessitat de nodrir d'una resposta molt contundent totes aquelles accions polítiques que s'adrecen a les persones i especialment a les persones més vulnerables. Si finalment això demà doncs, es veiés alterat, entraríem en un escenari efectivament que no està previst, però em permetran que a hores d'ara mantinguem aquesta defensa tancada i molt ferma dels pressupostos. En les darreres hores hem pogut explicar totes aquelles mesures que es poden dur a terme amb uns pressupostos, amb uns nous pressupostos, i en canvi aquelles que no podran ser, que no podran veure la llum, si ens mantenim en una pròrroga. El vicepresident ha explicat en diverses ocasions que quan entre uns nous pressupostos i una pròrroga d'uns anteriors pressupostos no hi ha massa diferència, les dificultats no són tantes, però és que estem davant, tornem a insistir, d'uns pressupostos que incorporen més de 1.000 euros afegits de despesa departamental, més de 800 dels quals s'adrecen a polítiques socials de primera necessitat. Està aquí el conseller de Salut, però podríem parlar de l'àmbit de l'ensenyament, dels serveis socials, de l'habitatge. Per tant, entenem que aquests pressupostos són absolutament imprescindibles per poder tirar endavant amb el repte d'aquesta legislatura, que es concreta amb aquestes polítiques socials, que es concreta amb les estructures d'Estat, que és l'acció exterior d'aquest govern, que és l'agència tributària, entre d'altres, i per tant apel·lem a aquesta necessitat de poder abordar totes aquestes qüestions a partir de l'inici d'una tramitació dels pressupostos. Recordo el que deia també a l'inici. No estem demanant un xec en blanc, no és un sí incondicional a tot el que contemplen aquests pressupostos. El que demanem en base a l'acord subscrit i a les necessitats que té aquest país és poder iniciar aquesta tramitació per a partir d'aquí continuar discutint, continuar dialogant, continuar negociant i millorar tot allò que sigui possible. Si em permet, consellera, voldria simplement subratllant l'últim argument que exposava la consellera Munté, que prenguéssim tots consciència que els beneficiaris de que hi hagi uns nous pressupostos, el beneficiari principal, els beneficiaris de que hi hagi uns nous pressupostos no és el govern de la Generalitat i els grups parlamentaris de la majoria. Els beneficiaris de que hi hagi un nou pressupost són les famílies més vulnerables de Catalunya, o dit a la inversa, els perjudicats, si finalment no es poguessin aprovar els nous pressupostos, no seria el govern de la Generalitat. El perjudicat serien les famílies més vulnerables del nostre país per una raó molt senzilla i molt fàcil d'entendre. Aquests 1.000 i pico milions d'euros addicionals, 800 i pico milions dels quals van a polítiques socials, a qui beneficien és precisament a les famílies més vulnerables del nostre país en forma de reducció de llistes d'espera, en forma de renda mínima d'inserció, en forma de polítiques per la dependència, en forma de finançament addicional per les escoles bressol, en forma de tots aquells serveis públics que qui més els necessiten, els necessitem tots els ciutadans i ciutadanes, però qui més se'n beneficien
són les famílies més vulnerables. Per tant, els perjudicats de quedar-nos amb la pròrroga pressupostària són les famílies més vulnerables del nostre país, perquè les diferències entre la pròrroga pressupostària i els pressupostos que hem presentat des del govern són molt grans, i totes les diferències, pràcticament totes, tenen que veure amb les famílies més vulnerables del nostre país. Per això jo crec que en aquests moments el que hauríem d'intentar tots és fixar la nostra mirada en aquestes famílies. Tots sabem com viuen, i intentar prendre les decisions amb la mirada fixada sobre qui l'hem de fixar, que no és sobre el govern, sinó sobre les famílies que en aquests moments s'ho estan passant més malament. Què més? En referència a les 10 delegacions de govern que es vol implantar al arreu del món, en els pressupostos està inclòs el fet de que puguin haver aquestes delegacions tota la informació sobre el procés independentista català? Perquè són 35 milions d'euros el pressupost que està inclòs per la construcció d'aquestes delegacions, però quin objectiu tindrà aquestes delegacions? Què es treballarà aquí en aquestes delegacions i per quin és l'objectiu principal, en definitiva? Bé, com sempre que parlem d'acció exterior, estem parlant d'elements que són imprescindibles per la competitivitat del nostre país. Estem parlant de l'atracció de turisme, de les exportacions, de ser presents en els grans debats globals que s'estan produint arreu del món, amb una diplomàcia molt més eficient i molt més austera, ja que fa referència a les dotacions pressupostàries. Aquest pla que el conseller Romeva presentava i que està supeditat també a l'aprovació d'aquests pressupostos implica el creixement d'aquesta acció exterior per la via de les delegacions de manera quantitativa però també qualitativa. No es tracta d'obrir X noves delegacions, perquè en molts casos s'aprofiten infraestructures ja existents del propi govern de la Generalitat. I el que s'incrementa també en molts casos és l'àrea d'influència geogràfica de totes aquestes oficines. Un desplegament, un creixement que es farà necessàriament per fases, no tot de cop, però insisteixo també en la seva supeditació, en el seu condicionament a l'aprovació d'aquests pressupostos. És evident que aquesta acció exterior, que tenim reconeguda en el nostre Estatut d'Autonomia, que tenim la competència per fer-la, forma part d'una de les principals estructures d'Estat del nostre país i té tot un component pedagògic, econòmic, social, competitiu, integrat amb el que són les seves funcions. Senyor conseller, podria respondre a la pregunta d'aclarar una mica el fet del Consorci de Gestió dels Hospitals a les diferents comunitats, a les diferents comarques de Catalunya? Què vol dir amb el consorci en els diferents hospitals dins de les comarques? En què es refereix en aquest àmbit? Entenc que em pregunta per aquelles propostes de modificació d'alguns dels projectes territorials que s'havien impulsat des del Departament de Salut en anys anteriors i que han estat posades en el document que ha lliurat el grup parlamentari de Junts pel Sí a la CUP. En el marc de les negociacions de les últimes hores, dels últims dies, es refereix a aquestes qüestions? Sí, exactament. Sí, perfecte. En relació amb això, nosaltres el que estem fent des del Departament de Salut és molt senzill. És complir fil per randa el que preveu el Pla de Xoc Social. Nosaltres sempre hem dit que per nosaltres el Pla de Xoc Social era un acord vigent, el vam oferir des de Junts pel Sí a la CUP per tal de construir aquest pacte d'estabilitat, i per tant nosaltres ens sentim plenament compromesos. Si vostès van al Pla de Xoc Social, veuran que allà hi ha una sèrie de mesures proposades en relació al Consorci Sanitari de Lleida, hi ha una sèrie de mesures proposades en relació al projecte CIMS Girona, hi ha una sèrie de mesures proposades en relació al Pla Funcional del Tarragonès i el Baix Penedès, i aquestes mesures s'estaven portant a terme des de l'inici de la presa de possessió del nou govern. Nosaltres en aquesta i en totes les mesures que
preveu el pla de xoc pel que fa a l'apartat de salut, que en són moltes. Totes les mesures del capítol de salut del pla de xoc, el Departament de Salut les està portant a terme. A quin ritme? En el ritme que la complexitat tècnica de cadascuna de les mesures permet. Per exemple, una de les mesures que sortien, que figuraven en el pla de xoc social, era el pla de reducció de llistes d'espera. Saben vostès que ha estat elaborat, presentat i s'està pendent dels pressupostos també en aquest cas, precisament per veure si es podrà dur a terme, perquè també és un dels compromisos del pla de xoc social que està directament vinculat a l'aprovació dels pressupostos. D'altres compromisos que figuraven al pla de xoc social és, per exemple, el trasllat de l'activitat que fins ara feien hospitals públics a hospitals privats en el marc del Siscat als hospitals públics de la mateixa zona. El que hem anomenat el procés de desprivatització de la gestió d'una part de l'activitat assistencial del nostre sistema hospitalari públic. Tot això són mesures que figuren al pla de xoc social que nosaltres estem complint. Algunes han tingut molta atenció mediàtica, d'altres no, però això no vol dir que no s'estigués treballant. Llavors, com que s'està treballant en aquestes mesures, tot el que estava previst al pla de xoc social en relació al Consorci Sanitari de Lleida, al llarg d'aquests últims mesos, ha anat adquirint un grau més alt de concreció, perquè comprendrà que el compromís polític, tal com estava escrit, pactat en el pla de xoc, tenia el grau de concreció que un document d'aquesta naturalesa permet. Tot el que es deia sobre el projecte CIM Girona en el pla de xoc, doncs efectivament ha anat guanyant en concreció, perquè el redactat que preveia el pla de xoc doncs tenia el grau de concreció que en aquell moment ens podia, la naturalesa del propi document permetia, el mateix perquè fa el pla funcional del Tarragonès. Què hem fet nosaltres en el marc de les converses que vam tenir la darrera setmana amb el grup parlamentari de la CUP? Recuperar aquests compromisos i tornar-los a escriure amb el grau de concreció que en aquests moments ja podem nosaltres posar sobre la taula, perquè com que hem estat treballant en aquests compromisos al llarg dels últims mesos, hem avançat en el seu compliment i per tant hi ha un nivell de concreció i és el que ens ha permès no afegir tant compromisos nous, sinó explicar en quin punt estem en el compliment d'aquests diferents compromisos. Per exemple, en el cas del Consorci Sanitari de Lleida, el pla de xoc social preveia una moratòria del Consorci fins que es donessin una sèrie de condicions que permetés en aquell moment es plantejava en termes de recuperar un projecte d'integració assistencial a les comarques de Lleida. Les condicions eren el consens territorial, la no afectació a la situació laboral dels treballadors i que només formessin part d'aquest projecte d'integració assistencial als centres de titularitat pública. Doncs bé, nosaltres en el procés d'aplicació d'aquest compromís hem entès que a més la millor manera de tirar endavant aquest compromís era centrar el debat en les finalitats d'aquest projecte d'integració assistencial i no centrar el debat en els mitjans, en els instruments jurídics a través dels quals s'ha de fer aquest projecte d'integració assistencial. I per tant hem pogut prendre una decisió que el que fa simplement és dur a terme, permetre'ns avançar en el compromís previst al pla de xoc, que és aparcar la idea del Consorci Sanitari de Lleida, perquè el que s'ha de fer en aquests moments, si volem fer tal i com es diu en el pla de xoc, un projecte d'integració dels dispositius assistencials a les comarques de Ponent, és discutir sobre les finalitats. Per tant, és imprescindible aparcar el debat sobre els instruments, la funció crea l'òrgan, primer hem de discutir sobre la funció, primer hem de tenir molt clar quines seran les finalitats d'aquesta integració assistencial a les comarques de Ponent, concretament, a la província de Lleida, i quan el debat sobre les finalitats i els objectius estigui prou madur i prou consensuat, llavors serà lògic, que llavors serà el moment d'obrir un debat sobre els instruments. Per tant, per exemple, poso només aquest exemple, no em vull allargar amb tots i cadascun dels casos, però poso l'exemple de Lleida, potser és el més clar. El que estem fent, que és concretar en el procés de portar a terme un compromís polític, concretar i ja poder dir des del punt de vista jurídic quina és la manera d'implementar aquells objectius que en el document del pla de xoc estaven posats més com a objectius genèrics. En el cas del pla funcional del Tarragonès, per exemple, el que hem fet és anunciar l'anul·lació del conveni en base al qual estava construït fins ara el pla funcional del Tarragonès. En relació al projecte de CIM Girona, el que hem fet és, per exemple, explicar que tal com es preveia el pla de xoc s'havien de reinternalitzar tots aquells serveis
assistencials que fins ara en el marc del CIM Girona haguessin estat externalitzats, doncs efectivament nosaltres hem concretat d'una manera potser més contundent que es reinternalitzen tots els serveis assistencials que hagin estat externalitzats. Quin servei assistencial havia estat externalitzat en el marc del projecte CIM Girona? L'al·lergologia. Per què? Perquè era un servei nou. Des de l'1 de juny va coincidir, va ser una coincidència de data, el moment que nosaltres vam lliurar aquest document, crec que era el mateix dia 1 de juny, el dia abans o el dia després, i des del dia 1 de juny el servei de l'al·lergologia de l'Hospital IES, l'Hospital Santa Caterina de Girona, ja és un servei internalitzat que es presta des de l'estructura del propi hospital. Aquestes són les mesures que nosaltres hem posat sobre la taula simplement per demostrar que efectivament estem tirant endavant i per tant estem concretant i per tant hi ha un nivell de concreció jurídica més gran del que teníem quan es va firmar el pla de xoc, però estem concretant i estem tirant endavant tots aquells compromisos perquè ens sembla important de cara al grup parlamentari de les candidatures d'Unitat Popular demostrar amb fets que aquells compromisos del pla de xoc són compromisos vius i que estem portant a terme en aquests moments i per tant hem explicat quines són en aquests moments les decisions més de tipus jurídic o administratiu que ens permeten confirmar que efectivament aquests compromisos s'estan complint, perquè crec que és molt important demostrar amb fets que els compromisos que ja figuren al pla de xoc s'estan complint. Tots aquells que no depenen del pressupost. Hi ha una sèrie d'objectius importants del pla de xoc, en molts capítols i particularment en salut, que també tenim molt, molt d'interès i moltes ganes en poder-los complir, però només els podrem complir si disposem dels nous pressupostos. M'he referit abans al pla de xoc de llistes d'espera, els he explicat que el Pla Estratègic de Recerca i Innovació en Salut també està condicionat a l'aprovació de nous pressupostos, però els hi podria parlar, per exemple, del Pla d'Equipaments, que són 34 milions d'euros addicionals per fer renovació tecnològica en els nostres quiròfans i els nostres hospitals. Això també està pendent, depèn de l'aprovació dels nous pressupostos. En qualsevol cas, tot això són compromisos que figuren al Pla de Xoc Social i que nosaltres estem fent tot allò que podem en aquests moments per anar-los complint a la màxima velocitat possible. Sí, porta un parell de qüestions. La primera, feia vostè referència als pressupostos, que el govern considera que l'acord d'estabilitat signat al gener continua plenament vigent avui. Voldria saber si el govern considera, vostè considera que una no admissió a tràmit demà del projecte pressupostari del govern significaria, convertiria aquest acord del gener en paper mullat. I una segona pregunta, aquesta setmana arrenca la campanya electoral cap al 26J. Voldria saber quina lectura fa el govern, vostè, sobre el que s'està jugant, el que està en joc pel sobiranisme en aquesta cita electoral. Fins a en quina mesura es poden considerar aquestes eleccions un termòmetre també del suport al full de ruta que està endegant el govern. Gràcies. En relació novament als pressupostos i a l'esmena a la totalitat que en aquests moments doncs està presentada també per part de la CUP, no? És evident que si aquests pressupostos no poguessin passar aquest tràmit, que aquest tràmit del debat a la totalitat, seria una prova de que aquest acord de governabilitat s'ha incomplert, precisament pel que esmentàvem fa un moment. Existeix, està signat, ens vincula a totes dues parts, genera compromís i per tant obligacions per totes dues parts i és un acord que parla explícitament d'estabilitat parlamentària i l'estabilitat parlamentària en aquest moment es diu pressupostos i el que estem parlant i el que estem demanant és que no hi hagi un bloqueig a l'entrada d'aquests pressupostos en el Parlament, que és el lloc natural on s'han de discutir i on s'han de negociar i on evidentment que hi ha millores que són susceptibles de fer, però un cop superat aquest tràmit a la totalitat. En relació a la campanya electoral, doncs, hi ha moltes lectures a fer sobre el que pot ser un termòmetre, no?, de les forces sobiranistes. Es reiteren unes eleccions estatals davant de la incapacitat de les forces polítiques d'abast estatal per posar-se d'acord. Aquesta és una primera constatació. En canvi, a Catalunya va ser possible
arrencar aquesta legislatura precisament doncs, per l'acord de les forces sobiranistes i per l'acord amb un determinat full de ruta i amb un determinat calendari. Dit això, crec que el més important i el que ens juguem tots nosaltres es juga precisament a Catalunya i amb la capacitat que tinguem per no decepcionar les moltes expectatives, il·lusions i energies que han estat dipositades i amb tirar endavant un full de ruta, un repte polític de primer ordre que sabem que és complex, ho sabíem des del principi, però que estem convençuts que és allò que el nostre país necessita. Per tant, crec que hem de confiar una mica més en nosaltres mateixos per tal de que puguem proseguir amb aquestes passes endavant. Digueu. Digui. Sí, per la consellera. Entenc que el govern no es vol situar en un possible escenari d'eleccions anticipades, però jo el que li preguntaria és un no de la CUP. Aquests pressupostos, com deixa el procés? En quina situació queda tocat? Seria possible continuar, encara que amb un altre ritme, aquest procés? El govern el que no vol és avançar escenaris. Ho he dit abans i ho repetiré si em permeten les vegades que faci falta. Perquè no aporta res, perquè a data d'avui i a l'hora que estem avançar escenaris no aporta res. Nosaltres ens reiterem amb la defensa d'uns bons pressupostos. Tenim molts motius i podríem estar molta estona, com ha fet fa un moment el conseller Comín, com podríem fer tots i cadascun dels membres de l'executiu per tal de defensar uns bons pressupostos i les enormes diferències que existeixen entre una pròrroga pressupostària i uns nous pressupostos com aquests, que degut al context econòmic una mica més favorable, al fet que han disminuït els interessos sobre el deute, poden habilitar, poden reforçar les partides socials d'una manera com no s'ha pogut fer en els darrers anys. Estem davant d'uns pressupostos que són expansius, uns pressupostos que trenquen la dinàmica dels darrers anys, en què malauradament no s'ha produït un increment pressupostari. Amb una inversió social que passa del 73% del muntant total de pressupostos i que totes aquelles entitats, actors socials de primer ordre als que se'ls estan explicant aquests pressupostos doncs també veuen la necessitat de que es puguin tramitar, que es puguin discutir perquè finalment es puguin aplicar a totes les necessitats que té aquest país. Per tant, ens mantenim aquí, ens mantenim amb l'apel·lació al compliment de l'acord de governabilitat i no volem avançar cap escenari, perquè, insisteixo, crec que no ens aporta res a hores d'ara. Sí, portaveu, si em permet, dues... Crec que... Endavant. Seguint una mica amb la mateixa qüestió, si demà no superessin el tràmit del debat de la totalitat, el que sí que... Per on optaria el govern? Per presentar un nou projecte o per prorrogar els de l'any passat? Seguir prorrogant els de l'any passat. Miri, si demà aquests pressupostos no s'aprovessin, com he dit abans, entrem en un escenari que no és volgut, que no era previst i que evidentment és incert i que obligarà a un posicionament i a un replantejament. En aquest cas, els pressupostos continuen prorrogats tal com ho estan ara. Per tant, estaríem encara immersos dins una pròrroga pressupostària, els pressupostos de l'any anterior, de l'any 15, i això doncs, requeriria d'una reflexió que com a govern i com a Junts pel Sí, evidentment, que hauríem de fer per replantejar tot un seguit de qüestions que són de primer ordre, que té a veure amb el dia a dia del govern i que evidentment té a veure amb la legislatura, perquè estem parlant d'uns pressupostos per aquest any 2016 en el context d'una legislatura que, com hem dit abans, és excepcional i, per tant, amb una durada determinada. Vostès insisteixen en avançar escenaris i aconteixements i jo insisteixo que no els avançarem. Sí, portaveu, dues qüestions. Perdó. Una sobre pressupostos. Si demà la CUP retira l'esmena a la totalitat, el govern considera que l'escenari d'estabilitat continua igual que ahir? És a dir, després dels retrets públics que hem escoltat els últims dies, després de les votacions que ha fet perdre la CUP al Parlament reiteradament, després de l'estratègia en el full de ruta que és divergent entre el govern i la CUP, el govern considera que si es retira l'esmena no s'ha de fer cap reflexió al respecte del grau d'estabilitat? I l'altra pregunta que volia fer és una altra ordre de coses. El 3 de maig, fa un mes, més d'un mes ja, es va celebrar aquí a Palau una cimera convocada pel president sobre la manera de replantejar la llei 24/2015 un cop el Constitucional l'ha tombat. Ha passat més d'un mes, es va dir que allò s'havia de refer de forma urgent, entre altres coses per evitar el buit legal en qüestions com desnonaments. En quina fase està la nova llei? Gràcies. Molt bé.
en relació a la primera de les qüestions. Si demà els pressupostos superen aquest debat a la totalitat, el que s'inicia és una tramitació parlamentària, per cert llarga també, en la qual, com ha succeït sempre, es mantenen les negociacions, les converses, les reunions amb el conjunt de formacions polítiques que presenten a la seva vegada les seves esmenes, tots els grups, això inclouria també el grup de Junts pel Sí, per descomptat, i per tant entraríem en aquesta dinàmica, diguem-ne, normal de discussió pressupostària. A partir d'aquí, doncs, el govern, evidentment, farà les reflexions que consideri oportú i que pertoqui sobre aquesta i altres qüestions. Ens volem situar aquí, efectivament, ens volem situar en aquest moment en què els pressupostos puguin començar la seva tramitació i pugui començar també la seva negociació. Em parlava de la cimera sobre l'habitatge que efectivament el president va convocar el passat 3 de maig, la voluntat de refer, de resituar i de mantenir els efectes jurídics de la llei i dels articles que van ser impugnats i posteriorment suspesos pel TC es manté absolutament intacta. No hem deixat de treballar des del 3 de maig, no hem deixat de treballar i de fet els treballs per acordar i consensuar aquest nou marc legal que ens habiliti per mantenir la defensa i la protecció de les persones més vulnerables que veuen en risc perdre el seu habitatge, continua. Saben, vam comentar-ho dimarts passat en aquesta mateixa roda de premsa posterior al Consell Executiu, tot just avui fa una setmana que vam conèixer amb exactitud la suspensió efectiva d'aquests articles. Per tant, no hi ha hagut, diguem-ne, indefensió per part de ningú, sinó que el que vam fer va ser començar a treballar d'un bell inici amb totes les entitats implicades i amb el món local. Això és amb el que hem continuat fent. Dimarts passat els deia que tan bon punt havíem conegut aquesta resolució del Tribunal Constitucional, estàvem cotejant amb el conjunt d'entitats aquest text i ara estem pendents de la validació definitiva. En aquest sentit ha transcorregut un període de temps, efectivament, però això no és imputable ni al govern de la Generalitat ni a ningú altre. M'estic referint a que és exactament fa una setmana que coneixem els efectes efectius d'aquesta suspensió, moment a partir del qual és ja indispensable anar tancant i tancar efectivament aquest text normatiu. Però la voluntat del govern de la Generalitat és ferma i estem treballant bé al costat de les entitats promotores de la ILP d'habitatge, de les entitats municipalistes, del Consell de l'Advocacia i precisament per donar resposta a allò que els ajuntaments ens demanaven aquell 3 de maig, al que vostè feia referència, i ens demanen en tot moment. És una resposta que sigui àgil, que sigui ràpida i evidentment que sigui útil i garantista. I estic del tot convençuda que en breu podrem doncs, culminar aquest procés i disposar d'aquest marc legal, iniciar la seva tramitació i que sigui doncs, efectiu i que pugui entrar en vigor. Sí, aquí. Del tema pressupostos ha parlat abans del marge que queda diem, aquesta tarda i del marge de demà al matí. La meva pregunta és, una vegada coneguda la decisió de la CUP aquesta nit, ja diguem que el govern ja dona per definitiva o demà al matí hi haurà nous intents, per dir d'una manera, per intentar canviar la seva decisió fins al moment de la votació al Parlament? Com he dit abans, les vies de comunicació han estat obertes, han estat públics els documents que s'han fet, els intercanvis de propostes i de respostes a les demandes que s'han anat realitzant. Hem conegut la decisió de la CUP de convocar el Consell Polític per aquesta tarda o per aquest vespre per tal d'abordar, entenc que de manera definitiva, perquè el temps doncs, ens ve a sobre, abans del ple de demà i per tant haurem d'esperar efectivament a conèixer aquesta decisió que desconec en quin moment es produirà perquè entenc que forma part en aquest cas sí del que ha de ser el debat d'aquesta organització i de les seves organitzacions. Sí, queda clar que no tenen intenció de retirar els pressupostos, ja ho van dir l'altre dia, es podrien plantejar posposar el debat? No tenim cap intenció i no retirarem aquests pressupostos. Estic dient des de l'inici, estem dient que els mantenim i que estem convençuts
de totes les seves propietats i de les seves bondats, que són les que hem intentat explicar, de fet, des de fa molts dies i que estem explicant més enllà de vostès, també doncs, els agents socials i econòmics, a les entitats socials, per tal de poder copsar doncs, també la seva opinió sobre uns pressupostos que volen precisament donar resposta a totes aquestes necessitats. En cap cas el govern s'ha plantejat en cap moment la retirada d'aquests pressupostos. Sí, deia, no sé si no retirar-lo, sinó posposar el debat més enllà amb algun altre ple. No ens ho hem plantejat, en cap cas tampoc. Hi ha alguna pregunta més? Hi ha alguna pregunta en castellà? Sí, el tema pressupostos, com lo ven, si són optimistes o no de cara a mañana? Nos mantenemos con absoluta firmeza en la defensa de unos presupuestos que creemos que son altamente positivos para dar respuesta a las necesidades sociales de los ciudadanos y ciudadanas, especialmente de aquellos con mayores dificultades en situación de mayor vulnerabilidad. Unos presupuestos que hemos elaborado para dar cumplimiento al reto político principal de esta legislatura, por lo tanto, que comprenden acciones para seguir adelante con la hoja de ruta, con las estructuras de Estado, pero también de manera muy importante con las necesidades sociales y con el plan de choque social que este Gobierno se ha hecho suyo y también con todas aquellas resoluciones de ámbito social que se han aprobado en el Parlamento de Cataluña. Existe una segunda razón también fundamental. Existe un acuerdo de gobernabilidad signado, firmado entre Junts pel Sí y la CUP, que obliga a las dos partes, que no es un cheque en blanco, pero que sí exige que no se produzca un bloqueo de estos presupuestos. Estamos manifestándonos en favor de que estos presupuestos mañana puedan iniciar su tramitación parlamentaria. Por lo tanto, mano extendida y voluntad absoluta de diálogo, de negociación y de mejorar conjuntamente estos presupuestos una vez hayan superado el trámite del debate a la totalidad. Decía que si no se cumplen se estará incumpliendo el pacto de gobernabilidad con la CUP. Decía que si estos presupuestos mañana no pudieran iniciar su tramitación parlamentaria estaríamos ante un escenario no querido, no previsto y incierto que obligaría a replantear las cosas porque supondría el incumplimiento efectivamente de un acuerdo de gobernabilidad que recoge en su punto primero el concepto de estabilidad parlamentaria y la estabilidad parlamentaria, si la pudiéramos definir en un concepto, sería presupuestos, que es la ley más importante de toda legislatura. Pero insisto, es que estamos ante unos presupuestos que son buenos, que tienen en cuenta una inversión social extraordinaria y que dan respuesta a situaciones de gran dificultad por la que atraviesan muchos ciudadanos en Cataluña. Y hay ejemplos concretos en el ámbito de la salud, de la educación, de la vivienda, de los servicios sociales que se pueden realizar y se pueden llevar a cabo con la aprobación de estos presupuestos, pero que, en cambio, quedarán en una situación también de bloqueo, efectivamente, porque no se podrán iniciar si estos presupuestos no son aprobados. Llegados al punto en el que estamos, ¿siguen pensando que la CUP es un socio fiable? Pensamos que el acuerdo de gobernabilidad obliga a todos, obliga también a la CUP y, por tanto, que este bloqueo no debería producirse, sino que deberíamos estar ya pensando en la negociación de las enmiendas, en la mejora de determinadas partidas, de determinados conceptos y en un diálogo que, por cierto, ha existido en todo momento y que queremos mantener, como no puede ser de otra manera, una vez estos presupuestos hayan superado el trámite a la totalidad. Tema del constitucional, tanto el recurso de lo de Ciudadanos y el PP y, por otro lado, también ese recurso de constitucionalidad que van a presentar. Bien, hemos aprobado hoy en el Consejo Ejecutivo personarnos en el recurso de inconstitucionalidad que presentó el Gobierno del Partido Popular ante el Tribunal Constitucional contra la ley contra la pobreza energética y la emergencia habitacional. Una decisión que consideramos del todo injusta y que demuestra la alta insensibilidad social del Gobierno del Estado. Nos personamos para presentar alegaciones
como es por desgracia habitual, pero también para solicitar de manera inmediata que se levante la suspensión de determinados artículos que tienen una incidencia muy directa sobre los mecanismos que tiene este gobierno y otras administraciones, como es el caso de los ayuntamientos, para luchar contra los desahucios que sufren muchas personas. En relación con la resolución del Tribunal Constitucional que hace referencia a la declaración del 9 de noviembre del año anterior, conocemos apenas un titular y por ese motivo ya nos hemos manifestado como que hasta que no conozcamos con profundidad esta resolución no podemos hacer ningún pronunciamiento. Y al conseller me gustaría preguntarle si hay alguna novedad o algún avance con el brote del enterovirus, si hay más casos, si no, si está controlado. No, respondo a su pregunta. En este momento tenemos 22 pacientes ingresados, de los cuales 7 están ingresados en UCI, lo cual nos da un total histórico de 87 casos. Pero hay que comprender bien esta cifra última. 87 casos se refiere a muchas personas que ahora ya están plenamente curadas y han vuelto a sus casas, muchos niños y niñas que han sido plenamente curados. Es decir, ahora hay 22 niños y niñas ingresados por el brote de enterovirus en los hospitales de Cataluña. En total ha habido un total de 87 personas distintas ingresadas en momentos distintos desde el inicio del brote hasta hoy, desde el 6 de mayo hasta hoy. ¿Y hasta cuándo se va a poder, va a decir que este brote ya está controlado o no? Nosotros en esto hemos sido desde el primer momento muy prudentes porque precisamente la literatura científica explica muy bien que estos enterovirus tienen un curso que se intensifica precisamente en los meses de más calor, en los meses de verano. Por tanto, es probable que se sigan produciendo casos a lo largo de los próximos meses y, por tanto, no podemos hacer previsiones que no serían rigurosas ni científicas en relación a esto, más allá de lo que acabo de decir, que es de prever que se sigan produciendo casos durante los meses de verano. Si no hi ha més preguntes, sí, perdó, no sé si això últim de l'enterovirus ens ho podria fer en català, sisplau. Sí, i tant. Actualització de les dades en relació al brot d'enterovirus. En aquests moments hi ha 22 pacients, 22 nens o nenes ingressats als hospitals del nostre país. D'aquests 22 n'hi ha 7 que estan ingressats en UCI, el qual ens dona una suma de 87 casos des de l'inici del brot. Aclarir, per no malentendre la xifra de 87 casos, que la majoria, és a dir, excepte els 22 que encara estan ingressats, doncs la majoria dels altres casos són criatures, nens i nenes, que han estat plenament donades d'alta, estan curades i estan fent vida normal en aquests moments i viuen amb tota normalitat. Per tant, parlem de 22 ingressos. I l'evolució del brot al llarg dels propers mesos, nosaltres des del Departament de Salut volem ser extremadament prudents. La literatura científica explica que aquests virus acostumen a tenir una circulació més intensa en els mesos de més calor i per tant els propers mesos, mesos d'estiu, juliol, agost, és previsible que es vagin produint nous casos, però més enllà d'això no hem de fer cap altre pronòstic. Jo volia saber en quin estat es troben aquests nens ingressats a la UCI i si n'hi ha de nous o es mantenen els 4 que fa unes setmanes encara hi eren, en quin estat es troben, gràcies. La gravetat de cada cas és variable. Saben vostès que els ingressos normalment estan vinculats a situacions d'encefalitis, normalment amb un grau de gravetat divers en funció dels diferents casos. I en tot cas, en aquests moments estem parlant de 7 pacients ingressats, no de 4. Per tant, en relació a la comunicació a la qual fa referència vostè, hi hauria 3 casos més d'ingrés a la UCI. L'última comunicació va ser divendres de la setmana passada i en aquell moment les xifres que vam donar eren 19 ingressos, 6 a la UCI i en total 82 casos. Per tant, entre divendres de la setmana passada i avui s'han afegit un cas més a la UCI i 3 ingressos nous. Aquesta seria l'actualització de les dades des de divendres passat fins avui. Molt bé.
doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies. Perfecte. Bon dia.